avui, en Punt Cultural, parlem sobre la campanya de xoguers d'Escola Valenciana a l'Ajuntament d'Albalà de la Ribera, on es durà a terme en 2023 una nova trobada d'escoles en valencià. Coneixerem més a fons l'educació emocional per als joves de la Ribera gràcies al programa Entre Joves de la Mancomunitat de la Ribera Alta. Visitarem la casa de Joan Fuster a Sueca per a ser testimonis de la donació de nou material inèdit de l'escriptor. I acudirem a Torrent per rendir homenatge al desaparegut escriptor Ricardo Bellveset. Si t'agrada la cultura, este és el teu programa. Et quedes amb nosaltres? Comencem! L'Ajuntament d'Albalà acollí la presentació de joguets de trellat, joguets de profit. Aquesta és la campanya amb què la coordinadora de centres d'ensenyament en valencià de la Ribera, Escola Valenciana, fa reflexionar les famílies a l'hora de regalar joguets. Precisament, Albalà de la Ribera s'encarregarà de la programació de la pròxima trobada d'escoles en valencià, prevista per a abril de 2023. El seu alcalde, Felipe Hernández, manifesta la satisfacció que sent el consistori per acollir-la. Albalà és el poble que hem tingut la fortuna de fer la programació de la 38a trobada d'escoles en valencià. Clar, ens s'omple d'orgull, de satisfacció i anem sempre acompanyats de la coordinadora. Nosaltres sí que hem vist com se fa en altres pobles, però tenim que anar al pas de la coordinadora. Des de l'Ajuntament es pretén que la campanya de joguines que s'enceta ara en la localitat es puga difondre i realitzar en tota la Ribera. Esta campanya de joguets que anem a encetar, això ha sigut idea de la coordinadora, i per uns joguets de profit, d'uns joguets de trellat, i entonces esta campanya anem a visualitzar-la en totes les escoles de les dues Riberes. ¿En qué consistís esa campaña de joguets entrellat? Bueno, pues consisteix en que conscienciar els pares, els mestres, en que en la indústria del joguet, pues ja sabem que n'hi ha molta variabilitat i normalment molts d'ells són sexistes i són agressius, i tot això el que s'intenta és des de l'escola i des de casa que se vagi seleccionant, com ho hem dit, joguets de trellats, joguets de profit. Felipe, de quina manera aneu a col·laborar des de l'Ajuntament d'Albalà per a que aquesta campanya no solament es doni a terme, sinó que sigui un èxit? Sí, de moment el que hem fet és de la mà de l'escola, de la coordinadora, imprimir uns díptics que avui ja s'estan repartint en les escoles. Estos díptics i mitjançant la vostra col·laboració ja n'hi haurà publicitat per a tots els pobles que formen la trobada de la Ribera. Des d'Escola Valenciana, el president de la coordinadora de centres de la Ribera, Joan Cortés, indica que es tracta d'una campanya que té com a finalitat ensenyar a triar el joguet més adequat per a cada xiquet. Una campanya habitual que fem en les poblacions que són les anfitriones de les trobades, en fem una a l'any i esta serà la 38 que fem, i per tant ja som molts pobles de la comarca que han estat anfitriones de la trobada. La campanya es diu Joguers de Trellat, Joguers de Profit, i és una campanya que s'adreça als pares, mares, mestres, professorat, amb la intenció que reflexionen sobre els joguers que compren als xiquets, perquè en un moment els xiquets, com fa un moment comentàvem, compren o assenyalen joguets dirigits sobretot per les grans campanyes de publicitat referides a joguets, i moltes voltes no se tenen en compte criteris que millorarien no només la relació entre el xiquet o la xiqueta i el joguet, sinó la seva finalitat, sobretot la seva finalitat. Trobem que la gran indústria del joguet és, legítimament fabrica joguets amb uns criteris de massificació, amb uns criteris de marges de benefici, és legítim, però hauria de tindre en compte que el joguet, n'hi ha joguers, per exemple, que no juguen a soles pràcticament, que no deixen jugar
el xiquet, que els xiquets i les xiquetes observen, i el que ha de fer els xiquets és participar d'aquest joc, utilitzar la imaginació, sobretot, i tindre unes opcions de joc que ell mateix trie i siga el protagonista d'aquest joc. No? El joguer també ha de ser una oferta de valors, vale? Ha de ser cooperatiu i no competitiu, ha de treballar per la igualtat i ha de cultivar la coeducació. Tots aquests valors formen part d'un conjunt de coses que se treballa a les aules, però que arriba el moment de triar un joguet i resulta que no està. No estan aquests factors importantíssims per a poder jugar, no estan. Pensem que cada un pot triar per als seus fills i nets, filles i netes, el joguet que vulga, però demanem a les persones que han de comprar els joguets o que han de demanar-los als Reis Mags que es posin a reflexionar sobre totes les opcions que tenen els joguets darrere si i com va aprofitar-los, perquè el joguet, a banda de divertir, ha de tindre un factor important d'aprenentatge. Ha de, per exemple, cultivar les habilitats socials, ha de tindre un component important en el tema d'intel·ligència emocional. Totes aquestes coses són importants i les persones hem de parar-nos a pensar, abans de comprar qualsevol cosa, hem de pensar en tots aquests factors i criteris que milloren no el joguet, perquè el joguet ja està fabricat, no pot millorar-se, sinó com se pot utilitzar. La intenció és fer veure que no tots els missatges de les campanyes de joguines són adequats per als menors, sobretot aquells que difonen la cultura de l'enfrontament i la violència. Nosaltres no comprovem el ressò o el resultat de la campanya, perquè això seria difícil d'analitzar, perquè hauries de tindre unes dades i unes anàlisis pues bastant valuoses i bastant precises, no? Però pensem que és important, tot i que siga una cosa que no veiem un resultat immediat, sí que ens importa cultivar aquesta actitud crítica davant dels joguers, com ho fem davant d'un llibre o davant d'una edificació o davant d'un jardí o davant de qualsevol cosa. Us ha de plantejar això si es fa en una intenció o realment no, la intenció i les finalitats es perden pel camí, no? Joan, parlem ara sobre la trobada. Com es presenta aquesta trobada per al proper mes d'abril? En principi es presenta molt bé perquè ja hem superat els 2 anys del període de la pandèmia, no? Va ser difícil. Nosaltres estava programat que farem la trobada a l'Alzira i allí no se va poder fer, se va desconvocar. L'any següent se va fer una trobada virtual, els centres educatius van participar en els seus tallers però des dels seus centres i ens hi enviaren els vídeos, les fotos. Clar, ahir se perdia l'esperit de les trobades. La trobada és sobretot presència física als carrers, és activitats, és intercanvi, és interactuació i aquestes coses com no se podia fer. Ara sí. L'any passat ja vam fer al FARP, bueno, enguany al FARP, amb un protocol de mesures relaxat, però seguint una miqueta les directrius de sanitat, perquè això no suposara per a les milers de persones que estan en els tallers com en la participació als carrers, significara cap perill en la seva presència als carrers, a aquest poble, no? Ara en Albalat, el 2023, el 23 d'abril, que precisament és la festa del llibre, que de la qual cosa ens alegrem molt, pensem que ja la normalitat s'ha establit i se farà una trobada, no puc dir normal, perquè totes les trobades són normals, però sí en els cànons o en els patrons que la gent està acostumada a vindre i a participar, no? I per a donar-li publicitat a aquesta pròxima concentració que aneu a fer, la trobada, heu fet uns calendaris. Què es pot contar sobre ells?
Hem fet uns calendaris perquè en la comarca, sobretot a la comarca, si hi ha el Balat, la gent majoritàriament ja sap que la trobada vindrà el dia 23 d'abril, perquè estan participant en la comissió organitzadora pràcticament el 100% de les entitats socials, culturals i esportives, a més de les comunitats educatives del poble. Per tant, ells ja ho saben. A la comarca hem de calfar motors, i una forma és que els arribi un calendari, que se'l puguen penjar en l'aula o en la sala de professors amb la imatge de la trobada, i a poc mentalitzar-se que això està ahí, que és hora de començar a treballar-se els tallers que volen fer i anar una miqueta també estimular la gent perquè participi al màxim en la trobada. D'acord, Joan, alguna última cosa que vulguis afegir que sense ens oblidar? Només en la possibilitat que ens doneu des de Ribera Televisió és animar a la participació en la trobada i que aquesta festa pel valencià que siga no molt multitudinària, sinó que la gent vinga a gaudir de la festa i a passar-se-ho bé en un dia que pensem que torna a posar en èmfasi que el valencià és de tots i de totes i que l'ús que en fem del valencià és molt important per a la seva supervivència. A més, l'Ajuntament ha elaborat junt a la coordinadora i per tal de donar difusió tant a la campanya com a la trobada del mes d'abril uns tríptics i uns calendaris. Bueno, els calendaris ha sigut una preciositat, ja els veureu. Els calendaris se n'han fet 2.000 unitats perquè, seguint les directrius de la coordinadora sempre, perquè se repartisquen en totes les escoles i instituts, tots els CEIPs, escoletes infantils, l'Institut de la Comarca de la Ribera. L'Ajuntament del Balat també n'han fet 1.100, però 1.100 que són uns calendaris preciosos que tot aquell veí i veïna que vulgui té que passar per l'Ajuntament a recollir-lo. Una campanya que pretén conscienciar a mares, pares, professors i menuts sobre la importància d'escollir bé un joguet. Una campanya que suposa l'avançada a la 38a trobada d'escoles en valencià que el 2023 tindrà lloc al Balat de la Ribera. Des de l'Institut Valencià de la Joventut es detecta la necessitat de treballar per la promoció de la salut mental i el benestar emocional d'aquell sector de la població més juvenil de la comunitat valenciana. Dins d'aquest marc, el Departament de Joves de la Mancomunitat de la Ribera Alta va crear el programa Entre Joves, un projecte que treballa l'educació emocional en grups de joves que tingué a principis d'este 2022 una experiència pilot amb grups de joves d'entre 12 i 18 anys de la Pobla Llarga, amb resultats molt positius. El projecte Entre Joves sorgeix a partir de l'any 2021, des de l'Institut Valencià de la Joventut es comença a treballar per la incorporació de la figura de la psicologia en nou de les mancomunitats que integren la comunitat valenciana, entre elles la Mancomunitat de la Ribera Alta, i amb la incorporació de la figura de psicologia el Departament de Joventut comença a iniciar una coordinació amb el Departament de Salut de la Ribera i Salut Pública d'ací del CIRA per a implementar iniciatives destinades a realitzar accions per a la millora del benestar emocional i la salut mental de la població jove. I aquest és un dels projectes que sorgeixen com una iniciativa d'aquesta coordinació, no? de la incorporació de la figura de psicologia i la coordinació de joventut i l'àrea de salut de la Ribera. Doncs no va ser gens fàcil perquè aquests joves no tenen un perfil concret, sinó que el projecte el que persegueix és intentar dotar-los d'eines i de recursos per a que facin front a les diferents situacions de la pròpia etapa de l'adolescència. I sí que va comportar una sèrie de feina unes tasques prèvies en quant a coordinació amb el centre educatiu, amb la tècnica de joventut municipal de la Pobla Llarga, en aquest cas, que va ser el municipi iniciador del projecte pilot, també amb les famílies, mares i pares i persones joves interessades que van acudir i que van confiar en nosaltres des d'un primer moment per a una tasca tan delicada com aquesta i que van acudir
per primera vegada a una reunió informativa on van començar a conèixer un poc en què consistia el projecte, però sí que la veritat que la pròpia experiència de l'equip de joventut del municipi, de les pròpies persones joves participants, que al fi i al cap són els protagonistes d'aquesta història, doncs, i els resultats d'aquest projecte en la Pobla Llarga, doncs, és el que ha fet que tot aquest esforç ha valgut la pena. Què és l'educació emocional? Les dues o tres primeres sessions les utilitzem per a fer cohesió de grup, no? Per a un poc alimentar aquest sentiment de pertinença a aquest grup. I una volta s'ha establit la confiança en el grup, el que fem és entrenar les competències emocionals dels propis joves, no? Que seria com dotar-los d'aquestes eines. Treballem la consciència emocional, l'autonomia emocional, la regulació emocional i treballem habilitats socials i habilitats per a la vida. Amb aquesta activitat es prepara a les i els joves a afrontar la seva vida en la seva etapa evolutiva. En aquesta etapa en la que tal volta no parles o no compartixes sobre els teus sentiments, no? Elles trobaven en l'altra persona un punt en comú, no? Estaven d'alguna manera enfrontant-se a les mateixes coses. Després també comentaven que el pas del col·legi a l'institut també era una situació bueno, que d'alguna manera, no? Suponia un repte en les seues vides i bueno, el compartir amb altres joves, amb les que potser no compartien en aula, però sí que estaven en el seu centre educatiu, pues feia que les, diguem, el suport entre iguals anara més enllà de l'aula, no? I podien trobar-se pues, en els corredors o en l'esplai amb gent del centre educatiu que de primeres no haveren conegut i que allà en els grups d'entre joves pues, sí que coneixien. Un programa d'educació emocional que alhora treballa l'entorn de l'adolescent, com són els familiars i fins i tot el professorat. Paral·lelament a les sessions grupals amb joves es treballa amb les famílies. Les famílies el que pretén és pues, dotar-los d'informació, no? Per a que puguen acompanyar l'adolescència d'una forma més respectuosa i d'una forma més agradable, no? Parlem de què és, de com és l'etapa adolescent, de les necessitats o les demandes que té una persona adolescent, no? Parlem de disciplina positiva com a metodologia per a educar, no? Parlem també de com ens podem comunicar amb les persones adolescents i de com i quan s'han de posar límits. Aquest programa Entre Joves cerca en aquests moments nous candidats. Des d'ací també volem fer una crida a totes aquelles persones joves i famílies de la zona del Marquesat, de Llombai, Catadau i Alfar, que estiguin interessades en aquest projecte, a que acudisquen el pròxim 20 de desembre, dimarts 20 de desembre, a una reunió informativa on des del departament doncs, explicarem un poc en què va consistir aquest projecte i podran informar-se en cas que bueno, desitgen participar i esperem que puguem vindre perquè pensem que és molt positiu per a tots els joves de la comarca i també per a aquesta zona. Qualsevol persona jove que simplement vulgui millorar, no? el seu benestar emocional, que vulgui sentir-se millor, que vulgui agafar confiança, simplement sentir-se millor i tindre recursos, no? Descobrir aquells recursos que ja posseix però que tal volta no sap com emprar, pues serà benvingut i benvinguda entre joves. El Departament de Joventut de la Mancomunitat de la Ribera Alta prepara una reunió informativa el pròxim dimarts, 20 de desembre, a les 18 hores i a la Biblioteca d'Alfarb, on convoquen aquells interessats d'Alfarb, Catadau i Llombai, on es preveu la posada en marxa d'una nova edició d'este programa d'educació emocional. L'univers de l'escriptor sueca Joan Fuster no deixa d'expandir-se amb novetats i és que els descendents de Joaquim Maluquer, amic íntim de l'assagista i natural de Barcelona, han donat al Museu Fuster una sèrie de documents consistents en cartes i fotografies enviades per Joan Fuster a Joaquim Maluquer d'entre la seva habitual correspondència i que la família conservava. El tècnic del Centre de Documentació de l'Espai Fuster, Enric Alforja, explica la relació entre Fuster i Maluquer i quina és exactament la donació feta.
Avui la família Maluquer-Margalef, que són els fills de Joaquim Maluquer i Rosa Margalef, que eren amics de Fuster i residissin a Barcelona. De fet, quan Fuster anava a Barcelona, normalment es quedava a casa els Maluquer. Actualment, en els 17 volums que ja n'hi han publicats de la correspondència de Fuster, dos d'aquests volums són només de la correspondència entre Joaquim Maluquer i Joan Fuster. O sigui, que tenen una relació molt, molt cordial i molt, molt fluida. I el que ha decidit la família és tot el que té encara a casa, de cartes, fotografies, dibuixos, documents relacionats amb Fuster, donar-los així a l'espai. Són documents que seran digitalitzats juntament amb els que ja disposeu i que aquesta digitalització anirà a parar a la Biblioteca de Catalunya. Sí, part dels documents que donen, no tots són cartes, Fuster en el seu testament va llegar la seva correspondència a la Biblioteca de Catalunya. Se va fer un conveni entre la Biblioteca de Catalunya i l'Ajuntament de Sueca, mitjançant el qual, si es feia una còpia digitalitzada de tota la correspondència, ens podíem quedar així els documents en paper. Es va fer així i actualment, encara que la Biblioteca de Catalunya manté la propietat i és la que atorga tots els permisos, així conservem la còpia en paper. El que s'ha decidit ara és que, com en aquesta documentació també hi ha molta correspondència, vindrà també la directora de la Biblioteca de Catalunya en representació d'aquesta institució i de tota la correspondència que es doni així a l'espai es farà una còpia digitalitzada que s'enviarà també a la Biblioteca de Catalunya. Quins beneficis tindrà poder tindre accés a aquestes cartes, a aquesta documentació? És el principal benefici és que s'amplia el camp d'estudi per als investigadors sobre la vida i l'obra de Fuster. Volem agrair perquè aquesta no és la primera donació que hem tingut enguany, que estem empleant Fuster, enguany és l'any del seu centenari, i hem tingut ja diverses donacions. Volem agrair a tota la gent que n'ha fet doncs, el que ha pensat en l'espai Fuster per a conservar aquesta documentació i esperem que tindre encara alguna donació més. A l'acte de la signatura de la donació han estat presents els representants de l'espai Fuster, el regidor de Cultura, Vladimir Micó, i l'assessor de la Casa Fuster, Francesc Pérez. Tots ells han rebut a la que fora la vivenda de l'escriptor ubicada a Sueca, a Elisabet Maluquer, filla de Joaquim, i a Eugènia Serra, directora de la Biblioteca de Catalunya, qui explica la vinculació entre Fuster i l'entitat catalana. La vinculació amb la Biblioteca de Catalunya és perquè Joan Fuster va deixar per testament la seva correspondència a la Biblioteca de Catalunya, però en el moment que ja es va posar en marxa l'espai Fuster, va semblar que era molt adequat que aquell fons estigués aquí i nosaltres el que tenim a la biblioteca és una còpia digital que ens permet donar accés també a qualsevol interessat en el fons. Llavors jo crec que és molt important anar enriquint aquest fons i justament aquest llegat que arriba ara gràcies als fills d'en Joaquim Maluquer, doncs completen aquesta correspondència perquè en tot cas aquí devia haver les cartes d'anada, com si diguéssim, i ara hi ha les respostes, els originals, que al final és el que anem fent a biblioteques o centres com l'Espai Fuster, en aquest cas a l'entorn de Joan Fuster, que és anar completant tot el trencaclosques cultural o lingüístic o literari que hi ha a l'entorn d'una figura. Llavors, aquestes deixes o donatius doncs, permeten això. I posem molt més informació a l'abast dels usuaris que tenen interès o simplement que tenen curiositat, que la curiositat és un tema molt important també quan parlem de cultura. Bé, jo entenc que qualsevol material inèdit permet conèixer altres aspectes a l'entorn d'una figura. En aquest cas concret, doncs, si tu tens tota la correspondència completa, pots arribar més al detall de segons quins temes, quines eren les opinions, què és el que passava al seu entorn en aquell moment, i per tant és documentació que enriqueix cada vegada més els estudis que es puguin fer perquè et donen més informació de primera mà. Per la seva banda, la filla de Joaquim Maluquer indica en què consisteix la donació que la seva família ha fet efectiva. Sí, hem portat la correspondència original, la publicada i la inèdita de Joan Fuster cap a Joaquim Maluquer i Sostres, que va ser amic seu i anfitrió a Barcelona durant tota la seva vida. I portem també algunes fotos i dossiers que el pare va anar acumulant al llarg del temps
en relació amb el Joan Fuster. Ha sigut crucial que siga el centenari Fuster per a fer aquesta donació? Bé, ha estat un bon motiu, però sobretot el que ha estat important per nosaltres ha estat poder revisar i llegir prèviament tota la documentació, perquè amb el Joan Fuster havíem tingut una relació personal molt intensa, era una persona més de la família, quan arribava a casa s'integrava i era una manera de retrobar-nos amb ell, podent tornar a sentir la seva veu i després d'això sí que es podia fer la donació, no? Una de les donacions més importants que s'han fet a l'Espai Fuster, segons l'assessor Francesc Pérez. Aquesta és la donació més important, n'hi ha hagut més, n'hi ha hagut abans i esperem que n'hi hagi més, però sense dubte és de les més importants o la més important fins ara que s'ha fet a l'Espai Fuster, perquè pertany a una persona que va ser molt amic de Fuster durant molts anys, que era un home que tenia influència en la vida de Fuster per l'amistat i per els treballs i per la ideologia, va ser marmessor i hereu substitutori, si haguera mort l'hereu principal, vull dir que era un home que tenia fins al punt que ell, vostè, quan anava a Barcelona moltes vegades, quedava a dormir a casa de Baluquer amb l'Elisabet i amb el seu germà quan eren petits, que tenen record de tot això, que ara s'ha gravat un documental sobre aquest tema, no? Aprofitant la visita a l'Espai Fuster per fer efectiva la donació, les convidades han visitat les estàncies de la que fora la residència de l'escriptor sueca, on han pogut veure arxius, fotografies i fins i tot els arxivadors que Fuster tenia a sa casa el dia que sofrí un atemptat fa tot just 40 anys. L'Associació Cultural Torrent de Paraules organitza un homenatge al poeta i periodista valencià Ricardo Belbéser, pròxim a l'aniversari de la seva defunció. La carrera dedicada de la qual a les lletres li va portar una llarga etapa a les províncies, on va ser redactor cap. Hoy estamos reunidos en el mismo lugar que hace un año. En diciembre celebramos un homenaje a Ricardo Belbéser, nuestro querido compañero, amigo, poeta y miembro de honor de Torrent de Paraules, que falleció pues 10 días después de ese evento. Y hoy nos reunimos en este mismo espacio justamente como algo simbólico, ¿no? En este homenaje, el estupendo libro, ensayo, un libro de investigación escrito por José Antonio Olmedo López Amor, que realmente es una maravilla y genera un antecedente en lo que es la literatura, porque no hay trabajos así. Y en este poemario, en este trabajo de ensayo, él recoge toda la poesía de Ricardo de los 43 años, o sea que, bueno, muy enriquecedor. Yo como presidenta de Torrent de Paraules siempre estaré muy agradecida con Ricardo, porque cuando nosotros recién empezábamos aquí en Torrent, él enseguida, me acuerdo que le dije: Ricardo, me gustaría presentar tu novela. Y eso habrá sido por el año 2010 más o menos, fíjate tú los años que han corrido, y él enseguida tuvo una disposición, una generosidad, y bueno, y eso es de agradecer, tener personas así en el mundo de la cultura, que no es fácil. Ricardo Belbéser va morir el 29 de desembre de 2021, després d'una llarga malaltia. Aquest homenatge commemora el primer aniversari de la seva defunció. Qui fora el vicepresident del Consell de València de Cultura, director de l'institució Alfons el Magnànim i un dels fundadors de la poesia de la diferència entre altres carrers i distincions, rebrà el merescut tribut de la comunitat literària valenciana. També es va incluir la presentació del llibre d'investigació L'ocell a la branca, en el qual el filòleg i crític literari valencià José Antonio Olmedo va analitzar en profunditat l'obra del poeta homenatjat. L'esdeveniment tingué lloc en l'Espai Jove de Torrent, a la sala d'exposicions de l'edifici del Metre en l'Avinguda Veras 103. Pues Ricardo era mi amigo y Ricardo era una persona como amigo, pues bueno, leal, entrañable, una persona súper querida. De hecho, antes de que falleciera, pues le hicimos sentidos homenajes por todas partes y un reconocimiento. Entonces, solo por ser amigo ya se lo habría hecho. Pero es que encima es un poeta que de su generación es de los muy pocos estudiados. Por ejemplo, otros poetas de su generación, como Jaime Siles o Genaro Talens, pues tienen tesis sobre su poesía, tienen libros de investigación sobre su poesía, y extrañamente sobre él no ha investigado nadie. No hay ni un solo libro que trate sobre la poesía de Ricardo Belbéser. Entonces yo dije, pues yo tengo que hacer el primero. Es que es de rigor, es de justicia poética, ¿no? Bueno, su poesía, pues la verdad que tiene una primera etapa, los cuatro primeros libros,
que son de vertiente culturalista, se ha inspirado mucho por los novísimos. Él publicó el primero en el año 77, en la década de los 70, fue cuando fue el boom de los culturalistas. Y esos primeros cuatro libros, hasta el 87, se pueden englobar en la etapa culturalista. Después publicó De Profundis, que es una plaquette novenal, que él no le dio importancia, de hecho no la incluía casi ni en las bibliografías, cuando se la pedían, pero hizo muy bien en incluir esa plaquette en su siguiente libro, que fue Julia en Julio, ya publicado en Huerga y Fierro. Y hizo muy bien porque ese es un libro fundacional para Gregorio Morales, por ejemplo, un poeta de los que inventó la poesía cuántica. Ese libro era un renacimiento, ¿no?, en Ricardo Belveser, en sus formas, en su pensamiento, y marcó un punto de inflexión. De hecho, Julia en Julio, que fue el siguiente libro que engloba a los dos, es, para mí, es la bisagra que articula esa primera etapa culturalista con la siguiente, que viene a posteriori, y es la que empieza con El agua de la Bedul y llega hasta nuestros días, con Las estanterías vacías, que es la etapa emotiva. Él quería regresar a la poesía verdad, y bueno, y todos esos libros a partir de ahí fueron tocantes, eran de una sensibilidad exquisita. Pues este homenaje, bueno, se me ocurrió hacerlo porque se acercan las fechas del primer aniversario de su fallecimiento, que es el 29 de este mes, y claro, nadie va a hacer un evento literario el día 29 de diciembre porque estamos todos a otra cosa, ¿verdad?, con las Navidades y todo eso. Pues entonces me puse en contacto con Patricia Cuenca, de Torrente de Palabras, que es una gran amiga, y me dijo: mira, José Antonio, me han dado esta fecha, ¿te viene bien? Digo, sí, la hacemos y ya está. Porque hay que recordarlo, tanto su obra como su figura. Primero voy a hacer una presentación del libro de una media horita, no me voy a extender mucho porque después familiares y amigos tomarán la palabra y contarán anécdotas, vivencias que tuvieron con él y bueno, de lo que se trata es de eso, ¿no?, de rememorarle y tal. Y luego, después de los familiares y amigos, pues habrá un recital de poesía de miembros de Torrente de Palabras que cogen poemas de sus libros y los leerán. Y como cierre se proyectará un vídeo. Les tasques com a periodista les va combinar la titularitat acadèmica de professor de literatura espanyola en la Facultat de Filologia, Traducció i Comunicació de la Universitat de València i després com a professor titular en la Universitat Ceu Cardenal Herrera, Ceu San Pablo, València. Deia César Chávez que la preservació de la pròpia cultura no requereix de menyspreu o manca de respecte a altres cultures. Fins al pròxim programa de Punt Cultural en Grup Televisió.